Del 1918 al 2018, 100 anys són els que porten a les espatlles les parets de l'Orfeó Reusenc i ara reben la Creu de Sant Jordi de la Generalitat de Catalunya, una distinció que ha arribat després que l'entitat presentés la candidatura l'octubre de l'any passat, quan demanaven el seu suport a socis i a tothom que s'hi volgués adherir. Han rebut més de 1.000 firmes i el recolzament per part de l'Ajuntament de Reus i el govern de la Generalitat des de Bèlgica. Vaig rebre una trucada des de Brussel·les, de Lluís Puig, i bé, va ser molt emocionant que l'exconseller et digui que sí, que t'otorguen la Creu de Sant Jordi. La Creu de Sant Jordi s'ha atorgat a l'Orfeó Reusenc per la seva tasca en l'àmbit cultural, en aspectes com la promoció i la cura de la identitat catalana, tant en l'àmbit local com el de país. Un guardó que ha arribat amb molta emoció a la capital del Baix Camp. Un centenari s'ha de celebrar bé, i una distinció d'aquesta manera, com ara la Creu de Sant Jordi, doncs crec que l'entitat se la mereixia. La Junta Directiva de l'Orfeó recollirà el guardó el proper dilluns 23 de juliol al Palau de la Música, després que no ho poguessin fer el dia de Sant Jordi a causa de l'aplicació de l'article 155 de la Constitució.